Coca de forner, un dels pans no només més tradicionals, sinó el que personalment em sento més orgullós, perquè és un dolç espectacular que ja feien els nostres avantpassats, però per fer-la necessitem, per un costat, farina blanca, uns 800 grams, 200 grams de farina d'espelta integral, però com sabeu, com sempre diem, aquestes barreges entre blanca i integral les podeu modificar o eliminar i utilitzar només farina blanca. Utilitzarem per fermentar massa mare 150 grams, si no teniu massa mare podeu utilitzar llevat fresc de forner, uns 2 grams, oli d'oliva, molt important, 50 grams d'oli d'oliva, els 18 grams de sal de sempre i en aquest cas uns 700 mil·lilitres d'aigua. Aquest amassat no té res d'especial, ja n'hem explicat molts, en els que primer barregem l'aigua i la farina, sempre ens deixem una miqueta d'aigua pel final i fem allò que en diem autòlisis, aquell repòs d'uns 15-20 minutets en el que esperarem fins a afegir la resta d'ingredients. Podem escollir en lloc de massa mare utilitzar llevat fresc, la miqueta de sal i en aquest cas el que utilitzarem ja és l'oli d'oliva verge extra. Aquest oli ens donarà un punt de cruixent en aquesta massa, que és el que volem. No només posarem l'oli per fora, sinó que a més també dintre de la recepta. I com sempre diem, una massa llisa que no se'ns enganxi a les mans ja està pastada. Ara ve una primera fermentació d'un parell d'horetes aproximadament fins que li donem la forma definitiva. Anem a dividir. En aquest cas, jo faré un parell de peces d'uns 700 grams, però vosaltres podeu fer 3 peces més petitones, perquè si no, no us hi cabrà al forn. Per formar és un pa molt senzill, perquè hem de fer un tipus barra, però com que després la manipularem, tampoc és d'extrema importància fer-ho perfecte. És un bon mètode per entrenar. Mireu, dobleguem la massa i anem formant en forma de barra. Les deixarem fermentar amb una fusta o una safata ben enfarinades i, important, amb un plastiquet perquè no ens agafi gens de pell a la nevera. Som-hi! Mireu com estan després de tota una nit fermentant aquestes coques. Mireu quina textura més tubeta, més espectacular. Doncs som-hi. Per treballar-les, oli d'oliva verge extra, bo, al final li donarà gran part del sabor de la coca i l'escampeu bé, sense que quedin parts sense oli. Amb farina de sèmola, com us he dit abans, però també podeu utilitzar farina normal, al taulell, i farem el següent. En molt de compte, passarem les coques al taulell. I ara ve el moment clau, aquell moment que ja em va ensenyar el meu pare quan era petit, i és el moment de tocar el piano. Mireu, dits, hem d'anar clavant els dits i veureu com no només serveix per fer més ampla la coca, sinó el més important és que hem de mantenir el gas a l'interior. Si al passar els dits no ens queden aquestes bombolletes, la coca no tindrà el mateix sabor. I un cop tenim la coca ben marcada, un bon raig més d'oli. Al final penseu que el sabor es concentrarà en aquests forats, com a les valls d'aquestes muntanyes que heu creat amb els dits, i sucre i el toc especial d'anís al sortir del forn. És aquesta combinació que fa que aquesta coca de forner, i us ho dic de veritat, porti on la porti del món, enamora. En aquest tipus d'elaboracions és més important que mai tenir el forn ben alt i utilitzar algun tipus de pedra de forn o podríeu deixar la pròpia safata del forn preescalfant a màxima temperatura a l'interior. I és que sense aquest cop de calor ben amunt no aconseguirem imitar l'efecte del nostre forn de llenya, que al final, com hem explicat abans, és el gran secret d'aquest tipus de productes, l'altíssima temperatura. Anem al moment clau, el més important. Les descarreguem dintre d'aquest forn encara roent, amb flama. A esperar, en aquest cas, molt poquet. Segurament és una cocció ràpida, de 10-12 minuts. I ràpid perquè la coca no espera. Mireu quin coloret més preciós. Només sortir del forn, raig d'anís. El que més ens sap greu és que no pugueu sentir aquest aroma, aquesta olor, és espectacular. A més, l'anís, aquí volatilitzem una miqueta l'alcohol, per això ho hem de fer a màxima temperatura, però queda aquest gust. Això, de veritat, és un plaer. La xarxa Més, la teva plataforma de qualitat, proximitat i gratuïta.